Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. El portaveu de la CUP, Sergi Arnau, ha celebrat el compromís del govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra d'estudiar la remunicipalització de diferents contractes públics que l'Ajuntament ara té externalitzats. Segons Arnau, esta seria la millor opció perquè no caldria pagar l'IVA dels contractes i millorarien les condicions laborals de les persones treballadores. Nosaltres tenim el compromís del govern municipal que a mesura que vagin finalitzant els contractes de tots els serveis que s'han externalitzat, s'anirà estudiant la viabilitat econòmica de fer-ho, també d'acord en les lleis de contractació que limiten en molts casos, però la voluntat és que així siga i hem de llistar tots els serveis externalitzats i mirar de quina manera es pot fer i quan. És un procés lent, no? Estos canvis requereixen d'un estudi, de veure quina és la millor manera d'aplicar, diguéssim, cal d'un estudi per a fer bé les coses i aplicar-les de la millor manera possible, però la confiança en que així serà hi és tota. Arnau ha tornat a destacar el gir a l'esquerra en les polítiques municipals, així com el compliment del pacte d'estabilitat que el govern tortosí i la CUP van subscriure a l'inici del mandat. El primer contracte que podria assumir-se és el del servei de neteja dels edificis municipals i les seues treballadores passarien a dependre directament del consistori. Hem acordat la municipalització de la neteja, dels serveis de neteja dels equipaments municipals. Això suposa que un contracte de 800.000 euros que està externalitzat i tot el personal que hi treballa, que són al voltant de 50 persones, principalment dones, en diverses jornades laborals, passaran a ser personal propi de l'Ajuntament, s'establirà una taula de negociació, tal com marca la llei, es modificarà la relació dels llocs de treball i aquestes persones passaran a ser personal de l'Ajuntament millorant les seues condicions laborals. Diguéssim, això és un acord que tenim en el govern municipal i ara s'ha d'acabar de materialitzar. No dubtem que així serà. El portaveu de la CUP també ha recordat el cas del megacontracte amb Acciona per a la neteja viària i la recollida de residus, com a exemple de la falta de control que té l'Ajuntament a l'hora de fer complir els serveis externalitzats amb grans empreses. És un exemple d'un gran contracte que suposa molts milions d'euros, un contracte de 10 anys per 23 milions d'euros, que no té un resultat positiu per la ciutat, perquè hi ha un descontentament generalitzat en relació a la neteja viària i les taxes de recollida selectiva són un desastre, estem molt lluny del que marca la normativa i això suposa un cost econòmic molt important per a la ciutat de Tortosa. Estem parlant del voltant de 400.000 euros anuals de cànon per no reciclar bé. Arnau ha assenyalat que, als seus contractes, empreses com Acciona limiten la capacitat dels ajuntaments per sancionar-les pels incompliments en la prestació del servei. El portaveu de la CUP ha destacat que al nou pressupost per al 2024 s'han previst els recursos per garantir un major control tècnic per part de l'Ajuntament. L'Ajuntament, fins ara, no ha tingut cap persona responsable de gestionar tècnicament aquests contractes en les empreses adjudicatàries. I és ara un dels acords que també hem arribat en el govern és que hi haurà una persona tècnica que portarà a terme un control de tots els contractes que estan externalitzats, perquè és pràcticament impossible, trencar un contracte en una gran empresa com Acciona, però sí que es pot fer un seguiment adequat si hi ha els recursos humans necessaris per a d'alguna manera fer un seguiment i obligar l'empresa a complir-se. Però fins ara això, el contracte va entrar en vigor l'any 2018, fa 6 anys, i això no s'ha fet.